La llimona conté àcid cítric. També posseeix diversos àcids com el màlic i el fòrmic. Dintre de la seva composició, la llimona es troben diversos sals minerals, entre les quals destaca per la seva abundància o importància el potassi, el fòsfor i el magnesi. La llimona conté diverses vitamines, però a destacar la vitamina C. També conté la vitamina E, vitamina B, vitamina A, etc. La llimona afavoreix molts factors al nostre cos. Per exemple, per desintoxicar el cos, també serveix com a exfoliant. Si mesclem llimona amb bicarbonat, també ens servirà per la digestió, etc. Tallem una llimona, l'exprimim i finalment la posarem en un got. Aquesta és la nostra reacció en provar el llimona, ja que els sensors de les papilles gustatives detecten mitjançant canals iònics els ions hidrònio, que es formen a l'haver àcids en presència d'aigua. Fiquem monedes en un got. Deixem reposar un temps. Ara podem veure com han quedat netejades, ja que l'àcid cítric ha reaccionat amb l'òxid que contenien les monedes.